Hola a tothom, soc la Montse Gallegos i us parlaré de la preparació física per a la tornada a l'esport del pacient oncològic. En aquest cas, com a primer pas, hem de tenir clar que un dels pilars bàsics per a poder realitzar correctament la tornada després del tractament és tenir una bona mobilitat i un bon control motor. En aquest cas, ens hem de basar en una piràmide on partim dels fonaments, que seria tot el treball de mobilitat articular, millorar el rang de moviment, tots aquests exercicis d'estabilitat, de control motor, és a dir, que siguem conscients de quan realitzem els exercicis que els fem bé, correctament i que estem treballant. D'aquesta manera podrem anar progressant a la piràmide i passar al segon pis, que serien les capacitats. En aquest apartat ens hem de focalitzar molt en el que és el treball de la força, de la resistència i començar a realitzar tasques que s'assimilin a l'esport. Una vegada tingui aquesta part assolida és quan ja a poc puc anar tornant a introduir-me a la pista, en el camp, per realitzar les nostres accions tècniques i tàctiques. Sobretot incidiré en la part dels fonaments, ja que és el primer per realment crear una bona base, començar des de l'inici i anar progressant per millorar totes les capacitats que vulguem treballar i tenir una bona tornada a la nostra disciplina esportiva. A nivell de mobilitat, considerem que és una bona aliada a qualsevol entrenament. Ja pot ser a un entrenament a casa, si vaig al gimnàs, a la pista, amb un professional de la salut i l'esport, i us presento una sèrie de tasques en les quals hem de focalitzar-nos sobretot en aquelles articulacions que vagi a utilitzar a l'hora de realitzar certs moviments. Si, per exemple, començo a treballar tots els membres de les extremitats inferiors, doncs, a nivell de progressió podem començar sempre amb una sèrie de treball de mobilitat de turmell, en aquest cas de flexió dorsal, les puntetes, no, diguem-ne, de pujar i baixar tot el tema de talons, bona mobilitat de cadera, posteriorment sí que farem una mobilitat de braços i també, si us fixeu, doncs, en posició tombades al terra, doncs, tot el tema de flexió-extensió de genoll, estirar la cama, i aquí doncs, ja ens fiquem de genolls i el que fem és mobilitzar el maluc, no? Començar també a tenir un bon control motor de tota la zona lumbopèlvica. Això podria ser una bona estratègia, d'acord, per començar els exercicis durant una sessió per la tornada a l'esport. I també aquí presentem una altra opció on hi ha exercicis que poden ser els mateixos o anar progressant. En aquest cas, una primera tasca seria doncs, tot el tema d'anteversió i retroversió de la pelvis, molt important per l'esport, d'acord? Doncs, veieu que aquí deixem un espai i ocupar aquest espai amb el maluc. Flexió dorsal de turmell, tornem, però en una altra posició ja que s'assimila més a l'esport. Tot el tema de mobilitat d'espatlles, diferents moviments, activació de maluc i el que comentaven abans, no? Exercicis on utilitzem tot el tema de flexió o extensió de la cama. Què necessitem més? L'estabilitat. L'estabilitat ens serveix per posteriorment produir certs nivells de força que seran bàsics i els millors aliats per poder practicar el nostre esport. Ara us ensenyo uns exemples. El més important que hem de tenir en compte és sobretot la posició. És a dir, no vulguem començar ràpid i anem a centrar-nos en anar amb un bon control, moviments que doncs a nivell d'energia ens sentim bé i cada vegada anar dificultant aquests moviments. Quina és la meva recomanació? Doncs que primer comencem, igual que la mobilitat, fent moviments tombats o tombades, en posició lateral, com la primera imatge, d'acord? I després ja ens podrem ficar doncs, en quadrupèdia, com veiem al marge superior dret, i posteriorment ja asseguts o assegudes per aprofitar ja el meu implement, la pilota de bàsquet en aquest cas, per començar a fer
aquests treballs, no, de core, d'abdominals, on no tot són les planxes. I llavors ara us reprodueixo aquests vídeos per tal que pugueu veure diferents exemples que puc fer servir sense pilota i posteriorment amb pilota. Seguim amb aquests moviments. Perdoneu. Seguim amb exemples. Com heu vist, la pilota comença a fer diferents accions, en cercle, en diagonal, botant. Doncs aquí, en aquesta posició, el que dèiem, sempre començar des de la base, tombats. Anem a realitzar un altre exercici de core, també coordinatiu, que ens ajudarà a millorar tot el tema posterior a nivell de coordinació quan estem a la pista, on començo sense material, coordinant braços i cames, i posteriorment doncs, li dono, quan ja controlo aquest i em sento en bons nivells de força, començo a incloure l'implement de la pilota i el que dèiem, diferents angles, coordinació, i al final, a l'última imatge, veureu una manera de jugar amb la pilota, ja que considero que el joc sempre encén el cervell i ens ajuda molt a nivell de motivació en el moment de fer una sessió, no?, d'aquest tipus. Continuem, i a nivell d'estabilitat no tot està al terra, sinó que ja comencem a situar-nos en tasques una mica més complexes o activant diferents zones del cos, com pot ser la planxa lateral, d'acord? On prèviament hem fet unes tasques més bàsiques. Això ens ajudarà molt per tornar a l'esport, amb el tema de l'estabilitat i control dels moviments. Activació de gluti, amb una goma, ja veieu que és una altra posició, estic asseguda, i tot això que sigui el tema d'estabilitat, equilibri, doncs a una cama, dues cames, botant una pilota, realitzant una acció de tir, etc. Tot el que vulgueu fer, sempre de menys a més. Aquí veieu un exemple del que he comentat abans, que seria, per poder fer una planxa lateral com la que hem vist al vídeo, doncs primer he de controlar tots aquests moviments tombada de costat, tant de cúbit lateral, ser capaç de mantenir amb el colze, no?, de tota la planxa i amb els genolls recolzats, tenir un bon control d'un altre exercici que hem vist a nivell de glutí, de ser capaç d'obrir la goma a partir de l'activació de la zona glútia, d'acord? I ja, doncs, quan tinc tot aquest control lateral, aquesta força del braç, de l'avantbraç, aquesta força de glutis, doncs ja és quan passo a fer la planxa lateral i doncs ja més endavant continuo progressant i canvio la posició. Com ja hem vist en les dues primeres tasques fonamentals de la base de la piràmide, us deixo un exemple en el qual podeu agafar o tota la sessió, però el que jo recomano és els primers dies doncs, fer, per exemple, un dia la part de mobilitat, que són els 6 primers exercicis, d'acord? I un altre dia la part d'estabilitat. Quan ja el pacient té tot aquell control, es sent bé, un bon nivell d'energia, doncs som-hi, anem a fer tota la sessió. Ja veieu exemples d'exercicis que hem vist abans, doncs, flexió dorsal, maluc, moviments assegudes, pont de gluti per activar el gluti, i el que dèiem d'estabilitat, tot el tema de planxes, bandes elàstiques, etc.
I quan ja tinc tot aquest control a nivell de mobilitat i estabilitat és quan salto i passo endavant un altre esglaó de la piràmide, que seria la força, la peça clau dintre de totes les més que hi ha, la resistència, la flexibilitat, és la peça clau per la tornada a l'esport. Dos exercicis que us poden ajudar molt a qualsevol tipus de disciplina són l'esquat i la progressió de l'esquat. En aquest cas, l'esquat o sentadeta, una bona progressió és tenir molt clar que sempre ho fem amb les cames simètriques, una al costat de l'altra, d'acord? Comencem sempre amb una ajuda, amb un suport, que pot ser una cadira, una paret, una espatllera, i la clau seria que sempre portem el pes del maluc enrere, és a dir, insistir al pacient que m'he d'imaginar que sé que una cadira, d'acord? I a partir d'aquí, quan ja controlo amb ajuda, doncs ja passo ja veieu la fletxa, progressions, doncs amb el propi pes corporal sense ajuda, amb alguna ajuda com pot ser unes cintes, un TRX, amb els braços ja lliures, i doncs ja quan vaig controlant tot això i em sento bé, és quan afegeixo un pes extern, sempre doncs, de menys a més. El mateix, igual, a baix, doncs, progressions diferents. Quan tinc aquest control, doncs començo a canviar les sessions i ja començo a assimilar-me més a l'esport, que seria fer un squat asimètric. Això què vol dir? Que col·loques una cama davant de l'altra, d'acord, on estigueu còmodes, que el pacient tingui una bona base de sustentació, i el mateix, doncs, bàsicament seria portar el genoll de la cama posterior, de la cama de darrere, cap a baix, com si fos un ascensor, i aquí ja anem progressant, doncs li afegim pes, després moc la cama endarrere, moc la cama endavant, és a dir, faig una gambada i ja començo a ficar bases de sustentació que em dificulten l'exercici. Però fixeu-vos la de passos que hi ha fins a arribar al final, no? Per tant, disfrutar del procés, anar agafant força, perquè cada exercici és una bona oportunitat per apropar-me a la tornada al meu esport. I l'exemple igual de pont de gluti. Dintre de l'esport, sobretot doncs en aquest cas, per exemple, el bàsquet, necessito bona força de les cames, no? Doncs molt important, igual, potenciar un múscul molt important, que és el gluti, que ens ajuda en tota la transició de moviment. Començarem sempre tombats a terra sense pes, doncs pujar i baixar el maluc, que noti una bona activació, i a nivell de progressions, doncs ficar una goma, deixar els braços lliures, d'acord? Etcètera, etcètera. Però el mateix, anar sentint-me còmode i quan ja noti que controla el moviment, afegir un estímul, és a dir, començar de bilateral, dues cames, bona base de sustentació, a menor sustentació, és a dir, braços lliures. I després, posteriorment, ja passarem a fer amb una cama. Quan tinc una bona qualitat i nivells de força, que em sento còmode, enèrgic amb aquests exercicis, doncs hem de pensar que dintre de l'esport necessito també aquest moment d'impacte. Per tant, què serà l'impacte? Doncs no començar a saltar de cop, sinó que abans d'això, per poder córrer, tenir uns bons nivells, esprintar, necessito començar a impactar de manera molt controlada. I aquí us ensenyo una progressió que bàsicament es tracta de començar a moure'ns fins a acabar amb una cama i donar un petit salt i alguns rebots. Quan toleri això és quan ja puc córrer i saltar. Fiquem-ne els exemples. I remarcar, sobretot, que al final l'entrenament es basa en una progressió lògica i adequada i, com esteu veient, comencem de la sentadeta que hem dit a una posició ja canviant, més asimètrica, una cama davant de l'altra, comencem a donar un impacte continu i acabem amb una cama, és a dir, no comencem pel taulat, no? Comencem per les bases de la piràmide. Quan ja tinc tot això controlat, aquí us presento una proposta d'activació
en la qual, bàsicament, que tingueu el mapa clar d'exercicis que podem fer, no? Doncs quan ja vull començar a introduir-me a la pista, a fer treball tècnic, la punta de la piràmide, és quan ja divideixo l'activació, l'escalfament, amb uns certs exercicis de mobilitat, que aquí teniu un exemple, d'acord? Doncs del terra a drets, com hem dit. Exercicis bàsics, que serien tots aquests d'estabilitat i força que hem comentat, planxes, ponts de gluti, gambades, d'acord? El que hem dit. I passem als desplaçaments i aterratges, que bàsicament seria el vídeo que hem vist anteriorment, i la coordinació i jocs. Pot ser un joc de tir, pot ser coordinació amb escaletes, amb les línies de la pista, etc. Però fixeu-vos que per arribar fins aquí he de tenir tota la resta controlada. És a dir, és un procés molt, molt maco, molt divertit i que cada vegada anem millorant. Com a proposta us deixo aquí un exemple, no? De cada mes puc anar introduint continguts, és a dir, no puc començar a fer tot de cop, però sí que puc tenir clar que el primer mes, per exemple, és un exemple, no? Doncs puc fer un treball de respiració, treball de mobilitat, el treball d'estabilitat que us he dit i d'acceleracions. Següent mes ja li sumem algun joc, algun treball coordinatiu. Següent mes, doncs, el que fem és mantenir aquests continguts, igual que l'últim mes, però fixeu-vos que ja hi ha més símbols, no? Què vol dir? Pues que ja fico a una cama, augmento la velocitat, dificulto la tasca, però per arribar a dificultar la tasca doncs, han hagut de passar certes sessions d'entrenament. Com a últim apunt, m'agradaria comentar que quan estem a la base de la piràmide és molt important tenir clar que doncs, dintre del bàsquet hi ha diferents accions, en aquest cas, o qualsevol esport col·lectiu, i en el cas del bàsquet doncs, haurem de tenir en compte que tenim 4 moments que són accions de lluita, per tant haurem de treballar també membres superiors, treball de desplaçament, d'acord? Treball de llançament, doncs passar la pilota i salts, que és el que hem començat a fer amb els impactes controlats, fins que acabem saltant, doncs, com el bàsquet, fent una entrada, no? Per exemple. Aquí tenim doncs, les diferents accions desglosades i a la part de desplaçaments, doncs, exemples que podeu fer. I per últim m'agradaria que us portéssiu aquest missatge, en el qual és important doncs, que per poder progressar, tenir una bona reintroducció a l'esport, doncs hem de considerar que és important tenir una bona mobilitat i control motor, fer les coses simples, després ja anirem a complexos. Aquests exercicis que us he presentat, modificar-los cada 2-4 setmanes en funció de com us sentiu, que introduïu algun joc, sempre ens serà al servei i treure un somriure, i sobretot gaudiu del procés, l'activitat física, l'exercici físic pautat, és una gran eina per tornar després del tractament i, per tant, tenir en compte que cadascú i cadascuna de vosaltres, cada escenari, cada sessió, cada moment que feu, que entreneu, és una oportunitat de millora. I fins aquí, moltes gràcies. Si voleu consultar o teniu algun dubte, doncs us deixo els meus contactes de xarxes socials, que serà més fàcil trobar-me, i moltes gràcies per tot.